Tancaran la seva ronda de castells als castellers de Vilafranca, terços col·locats a la Torre de Vuit en folre, aquesta Torre de Vuit que ja va agafant figura del que ha de ser la Torre de Nou en folre Manilles aquesta temporada. Aquest any, de moment, poques Torres de Vuit, perquè tampoc no hi ha hagut gaires actuacions de les, podem dir, grans. Ahir mateix es volia fer aquesta Torre de Vuit a la diada de la Festa Major del barri de Sant Julià, al Parc del Tivolí. Finalment, la pluja només va permetre fer el 3 de 8. I, per tant, aquesta Torre de Vuit que es van descarregar el mes d'abril a la diada del Garell de Vilafranca, i recordem la que van descarregar també a les Fires de Maig el passat dia 20. A pròpia plaça. Per tant, serà la tercera de l'any, aquesta torre de vuit en folre, amb aquests canvis que du aquest any, un destacat a nivell de quarts, els quarts que s'aniran intercanviant, els tres que aniran fent aquesta torre de vuit. Folre lleuger, molt lleuger, com diem, a començar a agafar forma de torre de nou. Aquesta torre dels castellers de Vilafranca que us farà tancar les tres rondes de castells amb tres castells importants. Una serà la millor actuació de l'any, perquè recordeu, a Fires, a part de descarregar el 4 de 8 amb l'agulla i el 3 de 9 va fer el 7 de 8. Quins col·locats de la torre 8 amb folre dels castellers de Vilafranca? Els dosos que ja són dalt, aixecadora que comença a enfilar-se, comença també a posar l'enxaneta d'aquesta torre de vuit folrada dels castellers de Vilafranca. Dosos col·locats. Folre atenent els problemes que puguin venir a nivell de terços, de dreta i esquerra, comença el torre a treballar, perquè ja tenim l'aixecadora col·locada, a punt de col·locar-se, l'aixecadora més dalt. També algun problema d'encaix entre segons i terços, amb això l'enxaneta, de balena del forra, torre i d'enforra, carregada. De forra, estan treballant molt, però ja tenen a punt de treure l'aixecador. Déu-n'hi-do aquesta torre de vuit que ha estat més treballada de tot remei amb els propis castells de Vilafranca, fins i tot més que el 3 de 9 folre. Surten dosos, la salvaran amb l'encaix de terços. No està gairebé, hi ha una renda que queda molt alta, probablement per compensar alçades, però això fet que és petit aquest pis en baix. Surten els quins, per tant, ja tenim la torre de forra, la tercera branca escarregada dels castells de Vilafranca.